Hola a tots, benvinguts aquí a Javi Mates. Seguim amb la unitat d'inequacions. Hem fet les de primer grau, hem fet les de segon grau, hem fet els sistemes d'inequacions de primer grau i ara fem de graus superiors, de graus per sobre de segon grau. Es fan igual que les de segon grau. Molt fàcil. U igual a M0, trobem les solucions de l'equació, les fiquem en les rectes nombres reals, ens definiran intervals i validem els intervals aquí a la inequació. Ja està. Fàcil. Què passa? Que si són de tercer o de quart grau, doncs haurem de saber solucionar les equacions de tercer o de quart grau. X a la 3 menys 5x a la 2 més 4x igual a 0. Per solucionar aquestes equacions de tercer grau, normalment quan són de tercer grau o quart grau ja pensem en Ruffini o en una biquadrada, segons què, sí? Repasseu Ruffini. Però en aquest cas fixeu-vos que no tinc terme independent, per tant la x la puc treure al factor comú. Intentaré descomposar això en producte de factors, que serà més ràpid i més fàcil. X factor comú, de què? De x al quadrat menys 5x més 4 igual a 0. Val. Seguiré descomposant això en producte de factors i així serà molt fàcil de solucionar l'equació. Per això és una segon grau, normaleta, amb la fórmula general, x és igual, menys b són 5, menys, b al quadrat són 25, menys 4 per a per c, 4 per 4 és 16, petit per 2a, 2. Per tant són 5, més menys arrel de 9, són 3, 5 més menys 3, 5 més 3, bueno, fiquem tot, 5 més, és que soc dropo jo també, 5 més 3, 8, 8 partit per 2, 4, i 5 menys 3, 2 partit per 2, 1. Per tant, això expressat en producte de factors seria x que multiplica a x menys 4 i a x menys 1. Recordeu, descomposició d'un polinomi en producte de factors. I això m'han dit que era igual a 0, que estan fent. Per tant, les solucions són tres coses que es multipliquen, donen 0, per tant, o això és 0, o això és 0, o això és 0. Les solucions, per tant, són x igual a 0, x igual a 4 i x igual a 1. Ja ho haurem de saber fer tots, Va, ho posem aquí, dividim els intervals, els estudiem i decidim, a veure, quina és la solució d'aquella inequació. El 0 aquí, el 1 aquí i el 4 aquí. Agafo un punt de cada interval, per exemple, el menys 1, el 0,5, el 2 i el 5. I els comprovo a l'equació. L'equació allà gran, sí? Va. Jo abans de comprovar-ho, si recordo una miqueta com eren les funcions de tercer grau, polinomis de tercer grau, com era aquesta funció? Recordeu? La de segon grau una paràbola. Les de tercer grau, si era positiva, era com una recta que feia pujada, però que tenia un bull. Sí? Recordeu? I si era negativa, si l'x de 3 era negativa, era així, cap a baix. Sí? Per tant, si jo sé que talla aquí i aquí i aquí, jo sé que aquesta funció és positiva, per tant, fa una cosa així. Per tant, abans de començar a comprovar els intervals, jo ja sé la solució. Això penso que és útil. Jo us ho dic perquè penso que és útil. Jo ja sé que les solucions que em diu que és més gran o igual que 0. Doncs serà tot aquest tros, la funció està per sobre del 0, i serà tot aquest tros d'aquí, que la funció està per sobre del 0. Però anem a fer-ho com toca, comprovant cada un d'aquests intervals, a veure si compleix la inequació. Sí? Va, doncs, vinga, a poc a poc. Amb el menys 1, menys 1 a la 3, menys 5 per menys 1 a la 2, més 4 per menys 1. Quasi. No, res, està bé.
per menys 1, anava a dir, anar a fer d'una altra manera. A veure si això és més gran o igual que 0. Bueno, mirem-ho. Menys 1 a la 3 és menys 1. Menys 1 a la 2 és 1, 1 per 5, menys 5. I aquí 4 per menys 1 és menys 4, menys 4. Això és més gran que 0? Va ser que no. Això és negatiu, per tant, no és solució. Ja ho sabia, però he comprovat que no és solució. El 0,5. Bé, provem-ho. 0,5 a la 3. Menys 5 per 0,5 a la 2. Més 4 per 0,5. Ara veurem si això és més gran o igual que 0. Bueno. 0,5 a la 3 són 0,125. Menys 0,5 al quadrat són 0,25. 0,25 per 5 és 1,25. Més 4 per 0,5 són 2. Són 2,125. Menys 1,25 és més gran que 0? Sí, és més gran que 0. Per tant, sí que és solució. Ok. Ja ho sabia. Per tant, saber les formes de les funcions té la seva utilitat. Va, estudiem el 2. Vinga. 2 a la 3 menys 5 per 2 a la 2 més 4 per 2. A veure si això és més gran o igual que 0. Doncs són 8, 2 per 2, 4 per 5, 20, menys 20, més 8, 8, 8, 16, 16 menys 20 són menys 4, per tant això no és més gran que 0. Ui, aquest és de baix. Perdoneu. Aquest no, aquest era sí, aquest era sí i aquest era no. Això no és més gran, és negatiu, no és més gran que 0, per tant no és solució, ja ho sabia. I per últim el 5, doncs el provem. 5 per 5, 25, 25 per 5, 125, menys 5 al quadrat són 25 per 5, 125, més 5 per 4, 20. Això és més gran o igual que 0? Sí, perquè això se'n va, queda 20. 20 és més gran que 0? Sí, sí que ho és. Ja ho sabia. Perfecte, Això també és solució. I els punts aquells que són solució? Els punts del mig. Ui, sí, perquè són igual, Aquests punts també són solució, Igual a 0. Té l'igual, per tant aquests punts estan inclosos a la solució. I aquest també, Val? Expressat en forma d'intervals seria des del 0 tancat, inclou el 0, fins al 1, tancat també, unió des del 4 tancat, fins al més infinit, que sempre es posa obert. Val? Heu vist? Un al tercer grau, no massa problema, Solucionem l'equació, que això doncs heu de saber com se solucionen les equacions de graus superiors, i un cop solucionada comprovar els intervals. Si a sobre sabeu la forma que té la funció, doncs és fàcil perquè us està dient que la funció està per sobre o igual al 0. Per sobre o igual al 0 són aquests trams. Sí? Bueno, espero que us hagi agradat. Ens veiem en més vídeos aquí a Jai Mates.